Primer any d'experiència i la veritat que estan anant superbé. De moment estem bastant tranquils, sí que hi ha hores que està bastant mogudet, però tot superbé. I el millor és que la gent està tenint molta cura amb la situació que estem visquent, així que moltes gràcies i a seguir endavant. Hem votat molt bé, ara quan hem votat nosaltres hi havia poca gent, però s'han respectat molt bé les mesures de seguretat, amb el gel, les distàncies, molt tranquil, la veritat. Sí, hem vingut també a una hora que no hi hagués molta gent per evitar aglomeracions. En general les eleccions estan anant bastant bé i jo com a presidenta de mesa em sento bastant segura. Sí que he de dir que hi ha hagut hores que ha vingut bastanta gent, però sent l'hora que és, crec que moltíssima gent no està venint a votar. Però bueno, amb la situació s'entén.